I un poc de bosc amb pins i brins, i un xic de font, i un xic de riu, i un poc de rec, i un poc de pont, i un poc de porc. I un poc de mar, i un xic de porc, i un poc de llor. Un xic de lli, i un poc de puny, i un poc de pell, i un xic de fil. Un poc de lluc, i un xic de suc, i un poc de porc, un xic de parc. Un poc de gust i un xic de rang, i a més del meu, un poc del seu i un xic del llur. Vull ser ruc, cle, vell, lleig, dret, tor, nas, pin, lleig, nos, nou, vell, verd, flac, blat, dur, vull, ple, dolç, dos, set, boi, breu, lleu, pur, llarg, tot, sants, fi, un poc de tot. I a més què vull? Un xic de seny, i un poc de temps, i un xic de món, i un poc de sort, i un poc de mort, i un poc de bosc. Ei, si pot ser. Mm. Oh.